i el tram final de les festes de la Granada va començar amb una activitat pels més menuts, amb els pallassos 3:15 i seguit per una botifarrada i habaneres. La Montse i en Toni són els pallassos que formen la parella 3:15, un grup d'animació infantil molt conegut en el nostre poble. Amb els seus gags van ser capaços de mantenir l'atenció dels nens tota l'estona. Els van fer participar i els van fer riure. Més endavant, els nens es van avançar en grup just davant de l'escenari i van buscar una bona parella amb qui ballar el rock and roll i el boogie-boogie. Finalment, la parella va regalar el seu calendari i va vendre molts exemplars dels seus dos discos als assistents. Seguint l'animació infantil, la botifarrada va continuar amb el programa, un àpat que no pot faltar a les festes de barri. La plaça es va cobrir de cadires de fusta per rebre les habaneres. Tot i començar fora d'horari, els assistents van saber esperar a mar i vent, nom que rep el grup que va cantar i tocar les conegudes habaneres. El proper barri en acollir les festes majors serà el Poble Sec.